Hola, nosaltres som el Carles, la Marta, la Joana, el Txetxo i la Georgina i aquests dies hem fet la línia de temps. De què? De l'edat moderna. 1453, caiguda de Constantinoble. El 1492 comença l'edat moderna amb el descobriment d'Amèrica. El 1508, el Miguel Ángel va pintar la Capella Sixtina. El 1516 els reis catòlics van governar Espanya. El 1621, Felip IV va començar a governar. 1643, França representa absolutisme monàrquic. 1686, el Newton fa la llei de la gravetat. El 1700 va governar Felip V i va deixar de governar el 1746. El 1769 la màquina de vapor deu inici de la Revolució Industrial. El 1789 es talla la Revolució Francesa i també s'acaba l'absolutisme monàrquic. I aquí acaba l'edat moderna i comença l'edat contemporània. Gràcies per la vostra atenció.